Benvinguts a una nova edició de Contraportada. Avui ens acompanya Xavier Barbany i Jaume Massanès del grup Un altre Sant Cugat per explicar-nos alguna proposta bastant interessant. Fa unes setmanes ens van visitar per explicar-nos una nova llei electoral catalana i avui ens acompanyen un altre cop per explicar-nos, com he dit, alguna altra proposta, no? Doncs sí. Benvinguts als dos, gràcies per estar amb nosaltres, primer de tot. Gràcies per visitar-nos. Comencem amb tu, Xavier, perquè parlarem d'aquesta famosa llei de transparència, perquè des de UASC esteu proposant certs canvis o certes modificacions, no? Sí, de fet, nosaltres el que volem és que quan es faci la llei electoral, la llei de transparència de Catalunya, no tingui els mateixos defectes que té la llei de transparència que s'està tramitant ara en el Congrés dels Diputats. Bueno, de fet, aquesta setmana ha entrat en el Senat. I el que nosaltres pretenem és fer que la llei catalana sigui una mica més oberta i menys restrictiva. De qualsevol forma, amb un principi, donat que nosaltres considerem que la llei de transparència és una llei bàsica per a la democràcia, és una llei que fa que la ciutadania hagi de ser més participativa i al mateix temps obre la política de tal manera que el diner públic sigui això, el que ha de ser transparent. Nosaltres farem unes propostes basades bàsicament en quatre punts que actualment la llei espanyola evidentment no contempla. Primer, considerem que el dret a la informació és un dret fonamental, cosa que la llei que s'està tramitant ara en el Senat no contempla. Perquè si fos així s'hauria de tractar això com si fos una llei orgànica i no ho és. Després volem que l'abast de la llei sigui total, de tal manera que qualsevol estament que tingui un tracte amb l'administració pública hagi de ser transparent. Actualment la llei espanyola té molts dèficits en aquest aspecte, tinguem en compte que, per exemple, la Casa Real no entra. Per exemple, està proposant que la declaració de la renta de la infanta Cristina, per exemple, tot això pogués ser transparent pel ciutadà. Òbviament. Sempre i quan una persona o un estament rebi diner públic, ha de ser transparent. En el moment que aquest diner és privat, això canvia totalment, però la Casa Real està els seus diners que rep de l'Estat surten del pressupost general de l'Estat, per tant, això per nosaltres ha de ser transparent. Tinguem en compte que, per exemple, hi ha altres estaments que tampoc no estan contemplats, com partits polítics, sindicats, l'Església Catòlica, que té un tractament especial en el pressupost general de l'Estat també. Tot això considerem que hauria d'entrar dins d'aquest context de transparència. A més, i això és molt important, també considerem que l'estament avaluador, en el cas de que un ciutadà faci una petició a l'Estat demanant informació i li sigui denegada, pot fer un recurs. I aquest estament, en aquesta llei, pertany al Ministeri d'Hisenda. Per tant, són jutge i part. Sí. I això no té cap sentit. No? I a més, un altre punt que considerem que és molt important, entre molts altres, evidentment, és que es segueix mantenint el clàssic silenci administratiu negatiu. Si en el cap d'un mes no tens resposta, vol dir que està denegada. Nosaltres considerem que això hauria de ser al revés, hauria de ser silenci administratiu positiu, de tal manera que si al cap d'un mes no tens resposta, vol dir que ha sigut acceptat.
Doncs Xavier, gràcies per explicar-nos aquesta llei de transparència. Gràcies a vosaltres. Jaume, ara anem amb tu a parlar de... Esteu criticant molt el tema dels veïns de Can Borull sobre la gestió que s'està fent. Ens pots explicar una miqueta? Nosaltres, més que la paraula criticar, el que en tot cas, i dintre del que és la llei de transparència, que tinc que fer un obrir i tancar parèntesis, nosaltres enfoquem la llei de transparència al futur, la futura República Catalana, o sigui, el que facin els reis, no hi ha res a fer, i sobretot també a nivell municipal. Mira, no, nosaltres el que estem parlant és que han hagut dos casos últimament, que és el tema dels veïns de Can Borull, perquè la gent que no sàpiga és aquella zona de la carretera de Vallvidrera que passa per on estaven els merenderos, etc, etc, i que ara, després de 30 anys de 40.000 promeses, viuen, jo diria, algunes d'ells bastant en mal estat, ara se'ls ofereix la possibilitat de legalitzar els seus terrenys i d'urbanitzar tota aquella zona. Són gent amb poca capacitat econòmica, la majoria d'ells amb atur, a més, a les reunions que he assistit, a més, hi ha tres parelles, curiosament, de les tres parelles no n'hi ha cap que els dos treballin, i ara se'ls demana un promig, va entre 6 i 24.000 euros per arreglar allò, un promig que va sortir uns 11.000 euros. A més, aquesta gent, vull dir, en el seu moment es va tindre que pagar la seva butxaca a l'arribada de l'aigua i la llum, han viscut en una situació de clavegueram deficient, etc, etc. Vull dir, s'han guanyat, al nostre entendre, un tracte especial per part de l'Ajuntament. Però, d'altra banda, ens trobem els veïns del sector de Can Capella, de Mirassol, que també estan en la mateixa situació econòmica, amb un estatus d'edat semblant, que també els tocarà pagar fins a 14.000 euros. Llavors, el que demanem, i amb això agafem la paraula del regidor d'Obra Pública, el senyor Pere Casajoana, que en l'última reunió que es va fer el 26 de setembre allà a l'elèctrica, a l'edifici elèctric de les Planes, davant de que molta gent va dir, escolti, és que no podrem pagar, faci el que vulguin, embarguin-se, no podem pagar, crec que l'Ajuntament té que tindre un nivell de sensibilitat molt més alt i com mínim, poder oferir unes condicions de pagament amb uns creditors de 8 anys. Amb això he parlat en algunes reunions que he tingut amb els veïns de Can Borull i els de Mirassol, que això sí que s'ho podrien permetre. I si pot ser l'Ajuntament poder fer algun tipus d'aportació per minvar aquests 800.000 euros que costa això. L'Ajuntament diu, no, és que nosaltres ja portem 350.000 euros dels diners de lliure disposició. No, aquests diners són de les associacions i són ells qui van cedir gentilment, i això es té que agrair amb els veïns de Can Borull d'aprofitar això. Jo crec que en aquest moment en què l'Ajuntament ha dit que l'economia va una mica millor i podrà dedicar uns diners per asfaltar carrers de la Floresta, que també els hi fa falta, jo crec que aquí hem d'ajudar aquesta gent. Són els últims, els primers que van arribar i ara es troben en unes condicions doncs, que seran difícils d'assumir. Realment a mi em preocupa algunes famílies que estan quedant molt malament amb aquest tema. Poden tindre problemes econòmics. I Jaume, també parleu del tema de les voreres. Des de UAS també, no sé si criticar, però també parleu d'aquesta millora de les voreres. Si criticar vol dir que les voreres tenen que ser fàcilment accessibles. Gent caminant, gent en cadira de rodes, gent que va amb la bossa d'anar a comprar, llavors sí. Vull dir, nosaltres el que demanem és, i això... On passa més és en alguns jocs del centre de Sant Cugat. Recordeu que al carrer Major han tingut que canviar tot el terra. Passa molt a Valldoreix, passa molt a Mirassol. La Floresta de les Planes no tant, perquè a vegades no tenen ni voreres, que aquest és un altre problema. Llavors ens estem trobant que hi ha hagut moltes queixes que ens han trobat a les associacions de veïns de Mirassol, al Valldoreix, de temes de que falten panots. O sigui, hi ha aceres fetes i que quan se'n van els operaris falten panots. Reformar els escocells dels arbres, els panots, reemplaçar i arreglar els que estan malament. Tot això fa que la gent no pugui circular bé. Eliminar obstacles de les voreres, a vegades semblen circuits, Vull dir, el pal de telèfon aquí, el de la llum aquí, un forat que falta en dos panots, vull dir, això arreglar-ho. La gent té que tindre dret, per la seva pròpia seguretat, a caminar per les voreres. Arranjament dels xamfrans per adaptar-los correctament a les persones amb mobilitat reduïda i sobretot eliminar la vegetació, que no hi ha cap control, que surt dels propis arbres cap a la vorera o de les valles dels veïns cap a les voreres. I evidentment substituir arbres en mal estat.
cada vegada més es trobem arbres tallats, que han sigut per accidents de circulació o mal estat. Es tallen i no es substitueixen. Allò és un perill. Ja no dic que Sant Cugat està perdent massa forestal, tampoc és tant, seria exagerat, però és un perill que et surti un tronc amb un pam d'altura, allò és un perill per qualsevol cosa. Llavors nosaltres el que demanem és que normalment l'Ajuntament, quan un veí es queixa, sí que veia una regla, però tot això té un cost. Al cap de 5 dies un altre veí es queixa i es fa. Jo dic que com tenen altres ciutats de Catalunya, un pla integral de manteniment de voreres que està inserit dintre d'un manteniment d'un pla de manteniment de vies urbanes. Estalviaríem diners, tindríem la gent més contenta, guanyaríem seguretat, etc, etc. I el que deia finalment és que això també és una possibilitat, com s'ha fet també en altres ciutats, que aquestes actuacions donin oportunitat dins del SOM, el Servei d'Ocupació Municipal, perquè pugui contractar a través d'un pla d'ocupació treballadors que han exhaurit la seva, el cobrament de la seva prestació o el subsidi d'atur. Però és un tema que sembla molt domèstic, però que si tu mires les cartes als diaris, al Tot Sant Cugat, o assisteixes a moltes reunions, va sortint sempre periòdicament. Jo realment m'he passejat Mirasol, part de Camp Mates, i realment dius, hosti, si aquesta organització fa poc que es va fer, com pot ser que estigui això així? No? Llavors creiem que són aquells aspectes que a nosaltres ens agrada tractar, que és la política a peu de carrer, d'allò que es troba el ciutadà quan surt de casa seva. I el tema de les voreres. I sobretot, i perdona que no torni enrere, la sensibilitat amb aquestes famílies de Can Borrull. I no estic fent demagògia, és així, Can Borrull i el sector de la Capella de Sant Joan, hi haurà persones que no sé com s'ho arreglaran, vull dir, de fet, llavors jo demano a l'Ajuntament que almenys, si no per reduir el cost, i agafant les paraules que es va comprometre allà a l'edifici elèctric de les Planes, el que va dir el Pere Casajoana, intentem buscar una solució de finançament de 8 anys. Doncs Jaume, Xavier, se'ns ha acabat el temps. Moltes gràcies per acompanyar-nos una vegada més. Gràcies a vosaltres. Més temps que trucant-nos. Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies també als nostres espectadors per acompanyar-nos un dia més. Fins aquí hem arribat avui. Gràcies.